Bona nit i benvinguts a un nou Credeu Informatiu. Bona nit, Txell. Bona nit, Sergi. Avui a l'espai de l'entrevista tindrem l'Alícia Molina, que ens vindrà a parlar del Festival de la Paraula Cardamuts. Comencem, com sempre, fent un cop d'ull al sumari. Un incendi crema gairebé 9 hectàrees de terreny al barri de Bellavista. Les flames afecten una zona boscosa i dues cases particulars. Tot apunta que l'origen del foc ha estat la brutícia que s'hi concentrava a la zona. Un jutjat de Barcelona obliga l'Ajuntament de Cardedeu a penjar la bandera espanyola en compliment de la llei de banderes. L'equip de govern d'ERC i la CUP es reuniran aquest dijous per decidir què faran. El Museu de Cardedeu troba la placa franquista que va estar penjada a la façana de l'Ajuntament després de la guerra. Estava perduda al magatzem i feia anys que no se'n sabia res. L'entitat Afadis organitza un casal d'estiu per nens i nenes amb discapacitat. És el quart any consecutiu que s'ofereixen aquestes activitats d'oci. Un incendi a la zona de vegetació que hi ha al costat del barri Bellavista va deixar ahir més de 8 hectàrees afectades. Els bombers van desplaçar-se ràpidament al lloc de l'incendi i van poder controlar el foc, que va expandir-se fins a l'urbanització del Fou. Aquesta és la imatge que ens ha deixat avui Cardedeu, un dia després de l'incendi que es va produir en un dels seus terrenys de vegetació. Tres dotacions de bombers han dedicat tot el matí a remullar la zona, que s'ha vist afectada per les flames. Es calcula que l'incendi va començar a les 2 del migdia i aproximadament 2 hores després el foc ja estava controlat i estabilitzat. Un veí de la zona va donar l'alarma d'incendi i automàticament la resta de veïns del barri Bellavista es van mobilitzar per ajudar a apagar el foc, que es va expandir en el sentit contrari de les seves vivendes degut al vent. El cos de bombers de la Generalitat està tota la nit treballant per apagar les flames, que es van expandir fins a un cobert ple de llenya. Finalment han pogut extingir el foc quan les flames han cremat tot el combustible del seu interior. Els agents rurals s'han desplaçat al lloc dels fets per investigar el punt on creuen que es pot haver originat l'incendi. Encara no se sap com va començar a cremar el terreny, però l'accés de brutícia en un dia tan càlid pot ser un indici de l'origen del foc. De fet, els veïns fa temps que reclamen a l'Ajuntament de Cardedeu que es netegi la zona de vegetació perquè està molt descuidada. En total s'han vist afectades 2 vivendes i unes 8,7 hectàrees, tenint en compte el terreny agrícola, urbà i forestal. A l'escola Bressol, els daus de Cardedeu estan patint de valent l'onada de calor. Davant la manca d'un sistema d'aire condicionat, l'Ajuntament ha instal·lat de forma provisional uns ventiladors a les aules. Aquests dies, les temperatures ambients a l'interior de l'escola Bressol als Daus superen fàcilment els 30 graus. Des de divendres, l'Ajuntament va instal·lar-hi uns ventiladors per apaivagar la sensació de calor. Aquesta mesura és provisional i des de l'Ajuntament estan estudiant una solució definitiva. Amb els tècnics estan valorant quina és la millor solució, si posar un aparell central d'aire gran o un paraula o així, però evidentment ho han de valorar. A més ara hi ha infants, amb la qüestió de que fer obres o algun tipus de millora és millor amb l'escola tancada, i comptem que es porti a terme en poc termini. La solució dels ventiladors ha arribat després d'una visita ara fa 2 setmanes a l'escola del nou equip de govern municipal. Des de la direcció del centre valoren que, de moment, l'Ajuntament sembla procliu a solucionar aquest problema. L'Ajuntament de Cardedeu ha rebut un requeriment judicial per penjar la bandera espanyola al balcó del seu Ajuntament. Aquest no és el primer requeriment que rep l'Ajuntament. L'any 2012, la delegada del govern de Madrid, María de los Llanos de Luna, ja n'havia fet 2. Que l'Amanda Vila, aleshores alcaldessa de Cardedeu, no va fer cas de les peticions i va al·legar que eren necessàries unes actuacions de reforma a la façana per fer-ho. Aquest dijous hi ha prevista una reunió entre ERC i la CUP per valorar aquesta petició judicial i fixar la posició que adoptaran. I ahir el poble grec decidia en referèndum el seu futur. La victòria del no amb el 61% dels vots rebutja les condicions del deute grec imposades per la Troika. A Cardedeu, grecs i persones vinculades amb el país alè van fer dijous passat una concentració davant l'Ajuntament reclamant la sobirania del poble grec. Tot i la incertesa que desperta l'opció del no, des d'aquesta convocatòria defensaven que votar no representava l'única alternativa real a les polítiques d'austeritat. Després dels resultats d'ahir, caldrà veure quin és el camí que obre Grècia per sortir de la crisi.
facilitar o no des de l'ANC la constitució d'una candidatura unitària. Aquesta era la consulta que l'entitat sobiranista plantejava aquest cap de setmana als seus socis. El resultat, més del 90% dels que van votar, volen que s'impulsi aquesta llista unitària de l'independentisme. Els socis de l'ANC estaven aquest divendres i dissabte convocats amb les urnes. El resultat de la consulta ha estat contundent i el 96% dels socis de l'ANC s'ha decantat perquè s'impulsi una candidatura unitària de l'independentisme. Daniel Rangil, coordinador de l'ANC de Cardedeu, opta per la fórmula que aconsegueixi sumar més vots. Jo no tinc la certesa de quina de les dues opcions sumarà més vots. És a dir, jo m'apunto a la que sumi més vots i sobretot m'apunto que després del 27 no hi hagi baralles entre ells i que encarem definitivament el procés sense més dilacions. A Cardedeu només es podia votar el divendres entre les 5 de la tarda i les 8 del vespre a la Vila Paquita. No obstant, com que el sistema estava informatitzat, els socis podien votar també dissabte en alguna altra de les meses que hi havia per tot Catalunya. L'ANC de Cardedeu té prop de 150 socis. El ple de dijous passat aprovava tot el cartipàs municipal. Després de l'acord de govern entre Esquerra i la CUP, la sessió no va sortir-se del guió i van aprovar-se tots els punts. La polèmica va arribar en els sous i en les dedicacions de l'equip de govern. L'Ajuntament de Cardedeu ha canviat el seu organigrama i ha passat a dividir-se en 5 àrees estratègiques. Així, Enric Oliver s'acompanya de 5 tinents d'alcaldia, que encapçalen també les respectives àrees. Rafael Cavalleria, Organització i Govern Obert. Joan Masferrer, Territori i Sostenibilitat. Benet Fuster, Projectes Estratègics i Transversals. Laia Muñoz, Drets Socials i Desenvolupament Econòmic. I finalment, Marta Cordomí, en l'àrea de Desenvolupament Comunitari. A més, dins de cada àrea hi trobem regidors tant de la CUP com d'ERC. De cada àrea hi ha creuadament diferents regidors en àrees titularitzades. Per gent del CUP, en el que hi ha regidories d'Esquerra i a l'inrevés. Però això ha sortit d'un exercici realment fet sense l'ànim de trobar aquest dibuix. Però quan ens hi hem trobat, ens ha agradat també, perquè realment el que això fa i el que això diu és que no hi ha dos governs en un, sinó que realment estem compartint unes mateixes línies estratègiques i ho volem treballar d'aquesta manera. En el punt de retribucions, a l'oposició li va sorprendre la dedicació de només el 80% per part de l'alcalde i es preguntaven per què no era del 100%. Els salaris dels regidors a govern sumen 190.000 euros anuals. En total, hi ha 4 dedicacions exclusives amb salaris bruts de 30.000 euros cadascun, 3 de parcials, incloent-hi l'alcaldia, i 2 en règim d'indemnitzacions. La conservació és una de les tasques bàsiques que realitzen els museus per evitar haver de restaurar les seves peces, ja que és una feina més cara i més laboriosa. Justament, el Museu de Cardedeu ha començat a conservar una peça única, la que va presidir durant molts anys, els del franquisme, la façana de l'Ajuntament. Quan l'any 1939 els franquistes van guanyar la Guerra Civil, el règim de Franco va col·locar a cada ajuntament una placa per commemorar el dia de la victòria dels colpistes. A Cardedeu, després de la dictadura, la placa es va retirar i ara s'ha recuperat per fer-ne tasques de conservació. Tenim fotos de quan col·loquen les noves plaques i els noms nous de carrers, etc., però en canvi no tenim cap foto de quan la treien. D'acord? Per tant, és important que tinguem la placa original i com a testimoni, perquè així podem veure que un objecte, que és una de les funcions que té el museu, conservem elements que són objectes, però que són objectes que la gent en aquest cas de Cardedeu, ha decidit que vol guardar com a testimoni per poder explicar història, per tant són documents. Per tant, per nosaltres és important que aquesta peça, bueno, sigui un testimoni que pugui perdurar, que la puguem conservar el millor possible, perquè no deixa de ser aquell element que ens permetrà entendre o conèixer molt millor la història de Cardedeu en els moments bons i els dolents. En aquest cas no és que estiguem molt contents d'haver estat sota una dictadura, però forma part de la nostra història i del nostre passat. Quan l'any 2008 es van obrir les portes del magatzem, s'hi van traslladar més de 8.000 peces. Ara la majoria ja s'han documentat, però n'hi ha moltes, com aquesta placa, que encara esperen ser conservades.
Dissabte es va convocar l'Assemblea Anual de Socis de Ràdio Televisió de Cardedeu. La trobada serveix cada any per fer balanç de l'activitat de l'entitat i també per parlar dels projectes de la propera temporada. Un dels que es batallaran és la unió en un mateix edifici de la ràdio i de la televisió. Una altra de les fites és assolir els 300 socis de l'entitat. L'any del 35è aniversari de Ràdio Televisió Cardedeu ha estat l'estrena del nou plató i format dels informatius. Especials de Reis, Festa Major i els debats i la nit electoral de les eleccions municipals. Una feina durant el mes de maig que ens ha impedit, per manca de temps i recursos, organitzar els Premis Telecardedeu. També s'ha estrenat un dels quatre documentals de la memòria oral, el de la Guerra Civil, que es completarà aquest mes de setembre amb l'estrena del documental sobre el moviment associatiu dels anys 60 i 80 a la nostra vila. Fent balanç, queden pendents pels propers mesos la integració dels estudis de la ràdio amb els de la televisió al carrer Jaume Morató, un dels projectes que ha quedat sobre la taula amb el canvi de govern a l'Ajuntament. Seria la millor opció per treballar conjuntament els dos mitjans i compartir també recursos. Per la propera temporada també se seguirà treballant a la digitalització de l'arxiu de la televisió, la més antiga de Catalunya, de la qual ja s'han aconseguit conservar els seus primers 10 anys d'història, entre el 1982 i el 1992. Un altre possible canvi és el pas de l'emissió en alta definició. I més temes pendents, l'increment del nombre de socis. Ha estat significatiu els darrers anys, passant dels 180 que hi havia fa dos anys als 212 que l'entitat té actualment. Assolir la fita dels 300 seria suficient per mantenir l'autonomia financera de Ràdio Televisió Cardedeu. Continuant amb el de notícies, cap a finals de l'any passat ja es va acabar de... El mes de juliol ha donat el tret de sortida a les rebaixes d'estiu. Gran part dels comerços de Cardedeu han decidit no obrir el primer diumenge de la temporada, mentre que el centre comercial La Roca Village, pròxim al municipi, ha obert les seves instal·lacions. Aquest és l'aspecte d'un dels carrers més comercials de Cardedeu un diumenge a la tarda, i aquest és el moviment de cotxes que arriben i marxen del centre comercial La Roca Village. A diferència de les botigues locals, la Roca Village obre les seves instal·lacions tot el diumenge, però per alguns dels comerços més freqüentats de Cardedeu, la proximitat del centre no els resulta perjudiciós. El motiu, tant l'oferta com la demanda dels clients, és molt diferent i, per tant, no hi ha ni competència ni rivalitat. No té res a veure, els productes són totalment diferents. I el públic també. Hi ha un públic que se'n va a la Roca perquè va a buscar coses específiques allà i d'altres que no els hi agrada. Jo crec que és un tipus de públic molt diferent, o sigui, qui va a la Roca Village normalment no és un públic que pugui tindre jo, perquè jo tinc els preus molt baixos, és roba que no és de marca, allà tots són marques. Els propietaris dels comerços esperen que aquest any puguin vendre tota la roba per començar ja el mes de setembre amb la nova col·lecció de tardor. Tot i això, i a diferència d'altres anys, molta gent no ha esperat a les rebaixes i ha decidit comprar-se les seves primeres peces de roba d'estiu setmanes abans, ja que la calor ha arribat aquest any amb antelació. Els alumnes de Feina Jove, el projecte de l'Ajuntament de Cardedeu pensat per facilitar la inserció laboral a joves d'entre 18 i 30 anys, ja han acabat el curs i han recollit els seus diplomes. 5 alumnes han trobat feina al lloc que es proposaven. Els alumnes de Feina Jove van recollir els seus diplomes a la sala de les columnes. Feina Jove és un projecte per nois i noies que no tenen molt clar el que volen estudiar o treballar. Això es diuen programes d'inserció per joves, són joves doncs, de 17 a 30 anys, normalment són joves que no saben, que estan en un moment en què no saben què estudiar, no troben feina, estan en un moment una mica difícil, i això el que els ofereix la possibilitat durant aquest temps de formar-se i de posar en lloc no, les habilitats d'un lloc de treball. La formació ha estat en dues parts, una dedicada a l'aprenentatge i l'altra per portar a terme el que es va aprendre anteriorment. Els hem ensenyat a passejar vedella, preparar productes càrnics, preparar aliments en general, han fet lasanyes, pastes fresques, canelons farcits, han après a entendre i reconèixer els productes segons la seva qualitat. I després d'aquest procés formatiu de 6 mesos, han estat 3 mesos més amb nosaltres adquirint autonomia i bons hàbits a l'hora de treballar. L'Òscar ha estat un dels alumnes que ha trobat feina al lloc que volia, a l'àmbit de l'agricultura. He trobat feina a la granja Can Roger i estic molt content perquè és del sector que, dels sectors que hem treballat, és el que més m'ha agradat i estic molt content.
Les tres empreses col·laboradores opinen que aquest any ha estat millor que l'any passat. Última jornada del Consell d'Infants i Adolescents de Cardedeu. Per acomiadar el curs, el passat dimarts, van celebrar el Consell a la Sala de les Columnes, on els va rebre l'alcalde Enric Oliver. El Consell d'Infants i Adolescents de Cardedeu va aprofitar el seu acte de cloenda per explicar les principals línies de treball durant aquest curs, la seva participació en la constitució del CENIAC, el Consell Nacional de la Infància i l'Adolescència de Catalunya, els debats entorn al govern obert i les jornades amb l'entitat a Cardedeu, en bici a peu, han estat els seus principals eixos de treball. De fet, durant l'acte van presentar un document on s'hi recollien les mancances detectades pel jove Consell per anar en bicicleta a l'escola, els semàfors molt ràpids, les voreres sense rampes o molt estretes, la poca diferenciació dels carrils bici o la necessitat d'invertir la prioritat entre vehicles i vianants a les zones escolars durant les hores d'entrada i sortida són algunes de les seves propostes. Enric Oliver, alcalde de Cardedeu, es va comprometre a donar una resposta a totes les demandes del Consell. Jo crec que totes les propostes estan molt bé i ajuden a millorar més la vila. Hi ha hagut noves incorporacions. Ha sigut un curs molt intensiu, amb algunes sessions més que el curs anterior, i la veritat que pensem que ha estat força profitós i força interessant per tots. Després de la pausa d'estiu, el Consell d'Infants i Adolescents de Cardedeu reprendrà de nou les seves assemblees el proper mes de setembre. La setmana passada vam anar a Santa Maria de Palautordera per passar un matí amb els nens i nenes del casal d'estiu a Fadis. Van disfrutar del sol, de l'aigua, però sobretot de la companyia dels seus companys i monitors. El casal d'estiu de Fadis dona la benvinguda al mes de juliol per quart any consecutiu. En el seu dia la iniciativa va ser un èxit i per això molts dels monitors, voluntaris i usuaris han volgut repetir. AFADIS és una associació de famílies amb membres que pateixen alguna discapacitat que lluita per oferir-los activitats d'oci amb l'ànim de millorar la seva vida social. Per poder tirar endavant aquest projecte és molt important la implicació de monitors i voluntaris. Durant tot l'any treballen per organitzar activitats de lleure amb l'objectiu que els nens i nenes prenguin més dependència en el seu dia a dia. Són gent jove, que comptem amb ells, de fet, durant tot l'any, perquè durant tot l'any tenim esplais els dissabtes a la tarda, de 4:30 a 7:30, que també són activitats dintre del lleure, dintre de l'hivern o de segons la temporada que fa, fem una cosa, fem una altra, i amb ells ja hi ha hagut un rodatge previ, el qual ja han conegut a la canalla, i això també a tots els nens els ajuda moltíssim aquesta col·laboració i aquesta, diguem, feeling que hi ha entre ells per poder engegar el centre del casal d'estiu. Entre tots els casals d'estiu que hi ha al poble, la Verònica ha escollit el casal de Fadis. Per ella, treballar amb nens i nenes amb discapacitat és un aprenentatge diari. Intentem que els nanos portin una vida el més normalitzada possible. Es tracta d'un dia sortim al poble, anem a prendre alguna cosa, un dia anem a la piscina, o el divendres ens anem d'excursió, per exemple. Podem anar al mercat, doncs en podem anar de compres o podem anar al bar a prendre alguna cosa. Per a l'associació és molt important el suport dels ajuntaments i les fundacions i empreses privades que mitjançant subvencions ajuden a millorar la qualitat de vida dels seus usuaris. A dia d'avui la seu es troba a Santa Maria de Palautordera, però el projecte compta amb usuaris de diferents municipis del Baix Montseny. Entre ells hi ha 5 nens i nenes de Cardedeu que cada dia es desplacen fins al centre social per poder participar al casal d'estiu. L'objectiu a llarg termini és obrir subseus als diferents municipis on poder oferir els mateixos serveis sense la necessitat del desplaçament, però això no seria possible sense el sentiment d'il·lusió que respira l'associació. Il·lusió per part de tots, per part de les famílies que ho van muntar, per part de les famílies que els porten cada dia, per part dels nanos que venen amb l'alegria de veure els seus companys, de fer activitats, de trobar-se amb els monitors, il·lusió per part nostra. Vull dir, durant l'any és voluntariat i ho fem per il·lusió d'ajudar aquests nois i de normalitzar la situació amb el tema de la discapacitat. Cada dia que passa és un repte que monitors, famílies i joves aconsegueixen superar recolzant-se els uns amb els altres. Tal com acabem de veure, aquest és el mes dels casals d'estiu. De fet, de casals n'hi ha molts i de molts tipus, i alguns són ben originals. Aquest és també el cas del que ha organitzat el Club Natació dels Pinatons. La pilota fent braça.
Una desena de nenes passaran aquest juliol en remull a la piscina. La viuran, això sí, des d'una perspectiva poc habitual, i és que s'han apuntat a un casal ben original. Bueno, aquest és un casal de sincro, i els ensenyem una mica de sincro, la base de la sincro, i també bueno, a que s'aguantin en l'aigua, a l'edbit, que és aguantar-se, tenir el cos fora de l'aigua, ramades... Intentem que s'ho passin el millor possible i que, a part de la sincro, doncs que també fem moltes coses en plan manualitats, jocs, gincames... Intentem fer una miqueta de tot. L'objectiu és introduir a les nenes la base de la natació sincronitzada. Per això el casal està obert a tothom, encara que la majoria de participants ja són nadadores de sincro. Doncs jo feia sincro i, doncs, com que m'agradava, doncs em vaig decidir apuntar. Aquesta és la segona edició del casal, que s'allargarà encara dues setmanes més. Com us comentàvem al principi del Cardedeu Informatiu, avui a l'espai de l'entrevista ens acompanya l'Alícia Molina del Cardemots. Bona nit, Alícia. Bona nit. Divendres s'estrena el primer festival de la paraula Cardemots. Uh-huh. Fes-nos quatre pinzellades, què hi podrem trobar? Doncs com a festival de la paraula, lògicament serà tot d'actes dedicats a la paraula, en totes les seves vessants, des de la paraula contada, per tant hi haurà sessions de contes per nens, per grans, també la paraula teatralitzada, i tindrem també un espai dedicat a un actor, no?, que a més engegarem amb ell divendres, la paraula cantada, també tindrem un recital d'un cantautor el mateix divendres, i també la paraula recitada. De moment estem aquí, no? O sigui, en aquestes activitats al voltant d'això, de sessions de contes, de cantautors, de poesia i de monòlegs. Sí, tindrem la paraula en moltes vessants, en moltes formes, i veig que dirigit a un públic tant infantil com adult. I familiar també. La idea seria divendres a les 8 engegarem, no? Farem el tret de sortida amb la inauguració, presentant una mica totes les persones que formarem part d'aquest festival, i ja engeguem amb en Xavi Ripoll, que és cardedeuenc. Bueno, s'ha de dir que tots els artistes que participen són de Cardedeu, per diferents raons, perquè Cardedeu està ple d'artistes, però també perquè d'entrada tenim, som quilòmetre zero d'artistes i pressupost zero de festival. Per tant, aquesta també una altra raó. Aleshores, a continuació d'en Xavi Ripoll, que farà un monòleg d'en Jean Cocteau, tindrem també un altre cardedeuenc, en aquest cas en Roger Canals, que ens farà un recital de les seves cançons. Uh-huh. I com neix la idea de crear aquest festival? O sigui, com penseu que a Cardedeu li fa falta o pot ser interessant aquest festival? Clar, Cardedeu és un carmelet molt ben ensucrat, no? A vegades ens estressem perquè no sabem què carai hem de fer. En el cas, per exemple, de la part que em toquen a mi, dels contes, no?, que ja porto molt de temps programant contes, és molt agraït al públic de Cardedeu. Però si ens anem al teatre, tenim molts grups de teatre. Per tant, és un festival que gairebé surt per ell mateix. Malgrat que sempre està en les converses de persones que estem relacionades amb això, i en un moment doncs, es va parlar, doncs, ara fa poc que va venir a viure a Cardedeu en Rubén Martínez, i ell deia, ostres, Cardedeu, al·lucinava de veure com aquí era tan fàcil, no?, que sorgissin propostes i que la gent les acceptés tan bé, no? I arran d'això es va quedar la cosa aparcada, però també amb l'Òscar Igual, que és músic de diferents formacions musicals i que col·labora també amb el grup de Cardances, ell tenia ganes d'engegar una cosa, jo també, i ens vam posar d'acord. I a resultes d'això vam engrescar la Núria Busquet, que no cal que ningú la convenci de res, que ella sola ja s'hi posa, i aquí estem. Amb un tres no res ens hi vam posar i vam fer una mica una programació que són de 3 dies, i això, que abarca totes aquestes vessants que dèiem de la paraula. També és una manera, no?, suposo, d'apropar la poesia i els contes a adults, però també als més petits, perquè sí que es parla del foment de la lectura, però molt sovint és novel·la el que es llegeix. Sí, i a més aquí és molt agraït també perquè és la paraula oral, que això és una altra de les oblidades, no?, les altres coses oblidades, i que s'ha de potenciar, perquè la paraula oral fomenta la lectura, però sobretot la fomenta perquè fomenta l'escolta, l'estar amb l'altre, el compartir-ho d'una manera immediata i tan pròxima. No és un festival que requereixi un pressupost molt gran,
porque justamente los elementos que hi posem son cosas muy a l'abast y las cosas que han existido siempre, no? Tant sigui las sesiones de contes como sigui también posar de davant d'un públic y representar una escena teatral, no? Al festival hi haurà taquilla inversa. Uh-huh. Explica'ns ben bé què vol dir això. Sí, jo deia que no teníem cap mena d'ajuda de moment, aleshores, clar, sí que hi ha hagut unes despeses, no? Aquestes, no? Les impressions dels cartells, els programes, les coses que puguem oferir. És cert que hem rebut tota ajuda i més de moltíssimes persones que porten des de botigues, a bars, a Cardedeu. Això és una altra de les coses que sempre tenim aquí, la generositat per davant de tot. Però hi ha algunes coses que han de sortir d'unes despeses i els artistes, en principi, no? També han de viure. Aleshores, una de les maneres que hem pensat de poder pal·liar el nou pressupost seria quan la gent acabi de veure l'espectacle o durant l'espectacle, doncs hi haurà una caixeta que allà cadascú, a la mida de les seves possibilitats, pot dipositar una quantitat determinada. Això ja és una cosa que es va fent. Per exemple, en el grup de cardances, doncs també cada una de les representacions musicals que hi ha sempre es demana, no?, que per als músics la gent dipositi una quantitat i així anem fent. Són les estratègies que hem d'anar creant en els moments que ens ha tocat viure i aquesta és la proposta. I encara no sabem quina acollida tindrà el festival, però de cara a una segona edició, esteu ja pensant noves idees, canvis? Ja. Avui mateix sortien altres propostes, dèiem, ostres, ja no ens hi cap perquè és divendres que engeguem, però realment estem molt engrescats, la gent ens ha donat molts ànims. Crec que, bueno, a festival festiu, Cardedeu té un públic que li encanta participar en totes les coses i és una manera també de veure, doncs, un treball de la gent artista local i també de gent de fora que pugui venir. Per tant, tenim moltíssimes idees i moltes ganes de seguir. Esperem que sigui llarga vida a Cardemots, no? Aviam. És complicada la pregunta, però què ens recomanes? Ui, clar, és curiós perquè tenim uns actes molt concrets, no? Perquè divendres és un bombonet el que tindrem, no? Jo friso de sentir en Roger Canals i de veure en Xavier Ripoll allà interpretant aquell monòleg. Però després també el dimarts i el dissabte a l'espai, que és una altra cosa que hem dit, els espais no són sempre els mateixos. Començarem a la plaça de Sant Joan, davant del restaurant Granat, però el dissabte ho farem a la Biosfera. I també tindrem una sessió de contes per nens a les 6:30. I a les 8:30 hi haurà com una mena de teloners, artistes novells, que també donaran peu a aquesta sessió. Per tant, també serà interessant veure aquestes noves veus i una sessió de contes per adults. En aquell espai de la Biosfera jo tampoc no m'ho perdria, però és que el diumenge poesia al museu, imagina't, no? I a la tarda ja per fer, no?, tota la sessió de públic familiar, no?, i acabarem amb danses tradicionals. Difícil, molt difícil. Una oferta molt àmplia. Però tant, que ningú no se'n deixi cap. Doncs esperem que convidem sigui, a tots. Exacte, que la gent s'animi, que sigui un èxit al festival, molta sort. Moltes gràcies per aquesta oportunitat de donar-lo a conèixer. Gràcies per acompanyar-nos avui al Cardedeu Informatiu. Molt bé. Canviem de tema, nosaltres ara us parlem del Marc Maestro, perquè si hagués de triar una banda sonora per la seva vida, segurament seria molt semblant al concert que va oferir divendres passat al Museu Arxiu Tomàs Balvei. De fet, es tracta d'una estrena que va fer un repàs de la seva vida i que va proposar un viatge a través de diferents estils musicals. Així sona la banda sonora de la vida de Marc Maestro. El pianista ha recopilat els millors moments viscuts i els ha plasmat en música. Així surt i sona Moments, el concert que va tocar en primícia i ben acompanyat dels músics Joan Rectoret i Coqui Castells. Entre les escollides hi havia peces d'estils tan diferents com el jazz, el funk o el new age, i també va incorporar-hi aquelles melodies que van posar música al documental de la Guerra Civil de Ràdio Televisió de Cardedeu. És un viatge llarg de la meva vida, de les composicions que he anat fent. Hi ha composicions de fa 25 anys, hi ha composicions d'ara,
Pensa que són molts anys i mica en mica vas composant i vas tenint al calaix coses que interessants, però que fins que no arribes a fer algo que ho veus com a concert, doncs, tampoc he tingut pressa. En Marc diu que vol agafar-se vacances, però aquesta mateixa setmana tornarà a oferir un altre concert al museu. La setmana passada anunciàvem el rànquing de les notes més altes de la selectivitat. Doncs bé, la Lina Viarnes és la persona de Cardedeu que ha tret la nota més alta, amb un 9/20. Hem parlat amb ella per saber quins són els seus plans de futur després de la selectivitat. La Lina Viarnes ha estat la millor nota en selectivitat a Cardedeu, amb un 9/20 a la fase general. Ha fet batxillerat a l'Institut Manel Raspall i encara no sap què vol estudiar, però diu que d'aquí 2 anys s'ho pensarà. Degut a que ella està a Alemanya, ens ha enviat un vídeo explicant com se sent. Jo realment tenia al cap coses molt diferents a l'hora d'estudiar per la selectivitat i realment em vaig plantejar també moltes vegades si fer-la, perquè si en el cas que estudiés a Alemanya, doncs no caldria selectivitat, sinó que amb la nota del batxillerat ja pots entrar, i a més llocs em sembla que també. Però l'he fet i m'ha sortit bé i no és una mala notícia, ni molt menys, però ara també estic treballant, estic fent altres coses. Està guai, però la vida no és només això. L'Àlex Latosa, director del Raspall, opina que no és una dada que se la miren amb molt detall. Bueno, és una dada que tampoc no li donem tanta importància, no? Perquè hi ha tantes variables que afecten que el fet de ser la millor nota d'un lloc o de l'altre has de relativitzar el que sigui millor o pitjor que un altre resultat. El que és important és que cada alumne pugui donar el màxim possible de si mateix. Les proves es van realitzar els dies 11, 12 i 13 de juny, on al taller Ginebró la nota més alta ha estat de 8,95. I en canvi el Sui, 8,45. Sant Pere de Vilamajor ha tornat durant aquest cap de setmana a l'època medieval. La festa del Vilamagore ha recreat la història d'aquest poble durant el segle XII a partir d'escenes de la novel·la Confidències d'una reina de Teresa Sagrera. Tot i que a dia d'avui només en queda en peu la Torre Roja, al segle XII Sant Pere de Vilamajor tenia un important palau comtal. De fet, és en aquest palau on probablement hi va néixer el primer rei de la corona catalana-aragonesa, Alfons I el Cast. Amb aquest rerefons, la festa del Vilamagore medieval és tota una recreació de l'època que compta amb més de 300 voluntaris. Aquesta festa, com que es fa per nosaltres mateixos, si tu vols, perquè la gent que col·labora ho fa desinteressadament, altruïstament i perquè és la seva festa. A més, aquesta festa suposa tot un aparador per a aquest petit poble del Vallès Oriental. És la festa on més gent ens ve de fora, per tant donem a conèixer Sant Pere amb molta més gent, perquè ens venen una mitjana d'entre 3.000 i 4.000 persones entre dissabte i després diumenge unes 3.000, 2.500, depèn de l'any. Impulsat per primera vegada el 1993 per l'actor Alfred Luchetti, des de fa 2 anys, el Vilamagore ha incorporat de nou les adaptacions teatrals en la seva programació. Des de l'abril passat, el Museu Arxiu Tomàs Balvei acull l'exposició Oficis a Cardedeu, on s'hi repassen els principals oficis que han marcat la història del nostre municipi. A l'exposició l'acompanyaven unes xerrades que el mes de juny van arribar al seu punt i final. La pagesia ha sigut l'ofici de què ha tractat l'última xerrada vinculada a l'exposició Oficis de Cardedeu, que fa un recorregut per la història d'alguns dels oficis més antics del poble. En aquesta ocasió, i aprofitant la seva àmplia experiència en el sector, en Tomàs Elias i en Pere Clos han parlat tant del passat com del present de l'ofici de pagès al municipi. La feina de 10 homes en un dia, ara una màquina te la fa en una hora, no? Jo recordo abans, inclús encara el meu pare mateix, i com ell molts, doncs que tenien temps de tot. I es cultivava, la terra es cultivava igual que ara ve tot el poble de Cardedeu, però tenien temps de tot. I ara vas amb aquests propietaris i no tenen temps d'anar a mercat el dijous. No tenen temps d'anar d'això, sempre van de pressa. O sigui, que s'ha adelantat molt per una banda, però jo de vegades em pregunto què és el que hem adelantat. Encara que les xerrades ja s'han acabat, l'exposició seguirà vigent durant tot l'estiu.
Aquesta setmana passada el Museu Arxiu Tomàs Balvei va començar les seves activitats a la Terrassa. El primer taller, amb el nom de Fem de Sastres, convidava a les famílies a crear les seves pròpies peces de roba. Samarretes, pintures i molta imaginació van ser els principals ingredients del taller Fem de Sastres, una activitat que es va dur a terme el passat dimecres al Museu de la Vila. Una iniciativa realitzada amb motiu de l'exposició que el museu ofereix aquest estiu sobre oficis de Cardedeu, com la professió de sastre o modista. En aquest taller, coordinat per Marta Núñez, l'objectiu va ser que els infants, amb l'ajuda dels familiars, personalitzessin les seves samarretes amb tots els materials que l'entitat va posar al seu abast. Vam pensar que estaria bé fer un taller on els nens i les nenes es poguessin personalitzar una miqueta alguna prenda de roba, com una samarreta. Els hi hem demanat a tots que portessin una samarreta que poguessin pintar o retallar. Llavors, tenien un apartat per poder pintar amb estampació les seves samarretes i després, sobretot, retallar-la, poder-te-la personalitzar a partir de retalls, de fer forats i una miqueta, i cosits. També els hi hem donat fil i agulla perquè puguin complementar aquests retalls o aquests dibuixos que fan. Aquest taller forma part del cicle d'activitats que organitza el museu els dimecres a l'estiu des de fa més de 10 anys. En aquestes dates estiuenques cada cop són més les famílies que s'animen a participar-hi. Normalment ve molta gent de Cardedeu, però com que els fem en caps de setmana o ara en temporada de vacances, també ens trobem moltes vegades que venen famílies de poblacions properes. Durant tot l'any s'organitzen aquests tallers familiars a partir dels fons de les exposicions del museu, activitats que gaudeixen petits i grans. El que ha fet aquesta samarreta, que ha pintat per aquí davant, ha posat el seu nom i bueno, amb unes coses d'aquestes ho ha anat estampant i després per darrere ho ha retallat. Ha estat molt bé, molt interessant i molt divertit. Sí, repetirem. Les famílies que hi van participar van gaudir de l'entretinguda activitat i se'n van poder portar un bon record. El curs de ceràmica d'aquest any va concloure dijous passat amb una exposició a la capella de Sant Corneli. El museu ha organitzat un any més el taller i les classes han estat a càrrec de Rosa Viader. El passat dijous 2 de juliol es va celebrar a la capella de Sant Corneli la cloenda del taller de ceràmica que, com cada any, organitza el museu. Els alumnes van exposar les diferents peces de ceràmica a RAC1. Fa molts i molts anys, fa més de 20 anys que es fa els cursos de ceràmica i de pintura. Avui inaugurem la del curs de ceràmica i la setmana que ve no l'altra inaugurarem la del curs de pintura. Porten molts, molts anys. Tots els cursos estan plens i esperem que l'any que ve continuïn estant plens. Aquest any hem augmentat molt els cursos dels infants. D'acord? Teníem un grup més reduït, aquest any ja el tenim molt més ampli el grup i també bueno, nosaltres, a mesura que la gent es pugui interessar, podrem anar augmentant diferents grups. I aquí a la capella de Sant Corneli estem ensenyant el resultat del treball de final de curs, que és una mostra sobre ceràmica RAC1, que és una tècnica japonesa. I hem fet teteres i bols, i amb els nens també hem fet un petit treball que es veurà al fons de la sala. En principi, les classes de ceràmica estan dirigides a nens i adults. Aquest cap de setmana s'ha celebrat la festa del barri de l'Estalvi. Com cada any s'hi han fet un munt d'activitats, algunes emblemàtiques com la celebració de la missa. Us recordem que aquest cap de setmana és el torn de la festa del barri de Granada. L'Associació de Veïns del Barri dels Estalvis va celebrar durant el cap de setmana la festa del barri. Es van realitzar diverses activitats. Així ens ho explica el seu president. Els dissabtes tenim tot més dedicats a la mainada i acabant amb la revetlla, tenim Guerra de l'Espuma, tenim inflables i també tenim unes activitats de ball en línia que com a associació de veïns hem organitzat a través del casal de la gent gran de la Textil Rassa. El diumenge tenim la Santa Missa, farem la Guerra de l'Espuma altra vegada a les 12 i llavors continuarem amb un vermut popular per a tots els veïns. El diumenge va començar amb la missa, on es va pregar i cantar. Més tard,
va haver una festa d'escuma amb un animador, on els nens i les nenes es van divertir jugant. L'escuma va ser una de les activitats amb les que es va acabar la festa d'aquest 2015. Un cop al mes té lloc la ruta modernista que organitza el Museu de Cardedeu. És una bona oportunitat per aprendre sobre arquitectura modernista i poder visitar algunes de les cases més emblemàtiques del poble. Cada primer diumenge de mes de març a juny i d'octubre a novembre, a Cardedeu s'hi organitza una ruta modernista basada en Manuel Raspall, l'arquitecte amb més influència arquitectònica del poble. Aquest recorregut passava per un total de 5 cases dissenyades per l'arquitecte i fins i tot s'entrava dins d'algunes, com és el cas de la casa Alqueria Cloèlia, on s'han pogut observar i comentar les igualtats i diferències respecte a l'edat moderna i també les dificultats que té mantenir una casa com aquesta. A cada parada que es feia es comentaven principalment les tres característiques principals que utilitzava Manuel Joaquim Raspall: el sòcol, els grafiats de la façana i la decoració, com pot ser el trencadís, els medallons o el treball en forja. Tot i que la ruta fos dedicada a Manuel Raspall, pel camí es van comentar altres cases modernistes que es trobaven o batalletes que duien a entendre com va arribar la burgesia a Cardedeu, com són l'arribada del ferrocarril i la remodelació de carreteres. La ruta s'acaba a Calpeó, on presenten algunes cerveses Sant Jordi artesanes. Tenim res cultivat, diguem-ne, perquè s'ha de controlar més. Tot seguit, un sopar temàtic al Mosaic, on s'exhibeixen fotografies i un menú amb plats de l'època molt elaborats. Encarem ja la recta final d'aquest Cardedeu informatiu, però abans fem un repàs a les notícies més destacades d'aquest dilluns 6 de juliol. Un incendi crema gairebé 9 hectàrees de terreny al barri de Bellavista. Les flames afecten una zona boscosa i dues cases particulars. Tot apunta que l'origen del foc ha estat la brutícia que s'hi concentrava a la zona. Un jutjat de Barcelona obliga l'Ajuntament de Cardedeu a penjar la bandera espanyola en compliment de la llei de banderes. L'equip de govern d'ERC i la CUP es reuniran aquest dijous per decidir què faran. El Museu de Cardedeu troba la placa franquista que va estar penjada a la façana de l'Ajuntament després de la guerra. Estava perduda al magatzem i feia anys que no se'n sabia res. L'entitat Afadis organitza un casal d'estiu per nens i nenes amb discapacitat. És el quart any consecutiu que s'ofereixen aquestes activitats d'oci. Doncs nosaltres posem el punt i final al Cardedeu informatiu d'avui. Us recordem que durant aquest mes de juliol, el Cardedeu informatiu serà, durant tota la setmana, una reemissió de l'emissió d'avui. Per tant, ens veiem de nou el proper dilluns per oferir-vos tota l'actualitat cardedeuenca. Ara us deixem amb un nou capítol del Batalletes. Bona nit!